Moltes gràcies, senyor regidor. Iniciativa. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, no m'ha quedat massa clar els criteris d'ambició que té el senyor regidor del PP, perquè en la moció de la igualtat no accepten la moció del bloc perquè és excessivament ambiciosa i en canvi ara en el corredor voten que no perquè no és suficientment ambiciosa, posant en risc... Per favor, un poc d'educació i està... La votació del corredor mediterrani que va córrer en Brussel·les, el Partit Popular va votar que sí o que no. Que no. Que no. Per tant, vull dir, i allí vostè ha donat l'argument que era per una qüestió d'ambició, perquè Espanya merecia lo mejor. I si no eren els tres, cap. En canvi, la moció de la igualtat, que ha presentat una esmena molt correcta al bloc, no era tot o res, valia el mig. Per tant, aquest interès de l'ambició que vostè té, quan mos convé sí, quan vos convé no, i simplement jo crec que el Levante li va contestar un dia, no sabíem que anava a passar això, el Consell i el PP hacen piruetas verbales para explicar el voto de la ministra. Jo crec que tot el món ha vist les piruetes verbals que s'ha de fer per justificar com la ministra d'Espanya, la ministra de Foment, la senyora Ana Pastor, vota en contra del corredor mediterrani. I el senyor Alberto Fabra, que serà qui ho va impulsar, el seu partit ha votat que no. Per tant, una vegada més, incoherències entre allò que diem i allò que fem. I això és el que desencanta més a la gent al món de la política. I per tant, jo crec que la notícia ho diu ben clar. El govern vota en contra de la financiació de l'eje mediterrani en la Unió Europea. I vull dir, això ho diuen tots els mitjans de comunicació, el Partit Popular va votar que no, ara vostès diuen que n'hi ha que votar que sí, perquè com ja està aconseguit, doncs anem a quedar bé. Per tant, jo crec que era un corredor que mereixia el suport de tots i per aquesta qüestió la coalició Compromís ha proposat reaprovar a la ministra Ana Pastor. Moltes gràcies. Gràcies.